Vale. Ara ja em diuen que sí, eh? Vull dir que els que tenim certa edat, això, les noves tecnologies no acabem de seguir massa, no? Bueno, avui us presentaríem una sèrie de tres conferències, que és la que ens farà en Marcel Pujol, que és aquesta que veieu aquí, que diu Vaixells i embarcacions a l'antiguitat, pesca, comerç i guerra, i que es fan amb motiu de l'exposició de navegants d'Aiguamoll. A veure, el Marcel Pujol, a part que és un col·laborador habitual també de les intervencions que fa el CAS, és una persona que és llicenciat en arqueologia, no? Per l'Autònoma de Barcelona, també es va especialitzar en arqueologia medieval per la Universitat de París I, la Sorbona, també ha estat excavant en excavacions subaquàtiques una mica per tot arreu, per Catalunya, Balears, França, Holanda, per tant té un dilatat currículum, i després també és una persona que té una especialitat en arqueologia medieval i moderna, no? I en aquest sentit és especialista en arqueologia naval, eh? Per tant, se'ns escau perfectament dintre d'aquest cicle, encara que Navegants d'Aiguamoll no és específicament d'aquest període, però sí, després intervencions en les que ha participat, Colip 6 del segle XIII, les Sorres 10 del segle XIV, Barceloneta 1 del segle XV, i després ja d'època moderna, el Triunfante, Parola 4 i Roses 2. Per tant, tornem a dir, una dilatada trajectòria en el tema d'arqueologia subaquàtica, i després també té diversos llibres, un que potser és més tangencialment tracta d'això, que és el tema de la Vila de Roses del segle XIV i XVI, i després altres ja que sí són ja més relacionats en el tema, com és la pesca a l'antic règim i també la construcció naval a Catalunya a l'edat mitjana. Per tant, ja són publicacions serioses, i després també és coautor, juntament amb el Gustau, que tenim aquí al cantó també, que és el director del CAS, en la publicació del Triunfante. Per tant, jo crec que una dilatada experiència que una mica posarà el nostre abast aquí ara perquè podem gaudir d'això. I abans de donar-li la paraula al conferenciant, també hem demanat al Gustau, que una mica és el pater de tota la moguda, de l'exposició, el comissari de l'exposició, Navegants d'Aiguamolls, i una mica de tots els elements que es coordinen al voltant de l'exposició, que ens en faci una mica 5 cèntims. Per tant, Gustau. Res. Seré molt breu. Moltes gràcies per venir a tots. I de res, comentar-vos que hi haurà un cicle de conferències, seran tres conferències que comencem avui amb el doctor Marcel Pujol, i també el dijous, dia 1 de juny, serà el doctor Ruiz de Arbulo, catedràtic de la Universitat de Tarragona, de la Rovira i Virgili, que ens parlarà de lo que és l'Empordà i com ha canviat l'Empordà en el seu àmbit geofísic. Com realment ha canviat del que coneixem nosaltres ara, i com a partir d'explicar com vivien els íbers, com vivien els grecs, fenicis i romans, que van coincidir i van conviure comercial i físicament en aquesta zona, i és una zona a més que ha canviat moltíssim i que entendrem també a partir d'aquesta exposició que comentàvem de Navegants d'Aiguamolls. També el dijous dia 15 hi haurà el senyor Vicente García Delgado Sancho, que és especialista en navegació fluvial, que ens explicarà una mica aquesta idea dels vaixells fluvials i la capacitat de poder entrar, que és el que estem explicant en aquesta exposició, de poder navegar riu endins, terra endins, i com es feia aquestes transaccions comercials a partir fins i tot d'experiències que es coneixen a l'Ebre. Per tant, serà camins d'aigua com rius que són camins, i embarcacions fluvials a Catalunya. I ja per últim, comentar-vos que hi haurà una sèrie de visites guiades que seran tots els diumenges fins al 2 de juliol, i que són els diumenges a les 12:30, que és important perquè l'activitat està inclosa en el preu de l'entrada, i on hi haurà doncs tota la visita explicada de lo que és pròpiament l'exposició de Navegants d'Aiguamolls. Sí, comença. Bona tarda a tothom. Bé, la meva conferència, com podeu veure, són els vaixells i embarcacions a l'antiguitat, i veurem una mica doncs la diversitat tipològica
que estava vinculada doncs, a les funcions que complien aquests, els diferents tipus d'embarcacions. Bé, per començar, hauríem de parlar sobre l'origen de la navegació. Aquests últims anys es plantegen diverses hipòtesis, podem dir, per una banda l'arqueologia i sobretot la genètica ha avançat molt i bé, estan confirmant doncs, que les primeres migracions que es van produir d'Homo sapiens des de l'Àfrica doncs cap al continent euroasiàtic es van produir ara fa uns 125.000 anys a través de l'estret de Bab el-Mandeb, entre doncs, la costa d'Etiopia, Eritrea i la península aràbiga. Bé, clar, bé, es produiran diverses onades migratòries de sapiens cap a aquesta àrea, ara fa uns 125.000 anys i després 100.000 anys, i després també doncs, continuarà doncs, migrant i també doncs, passant del continent cap a les illes i cap a Austràlia, doncs, ja veieu, doncs, ara fa 46.000 anys, i després posteriorment també doncs, cap a Amèrica. Les migracions doncs, cap a Amèrica probablement no van ser només terrestres, sinó que probablement també van ser marítimes, seguint doncs, les costes d'Àsia i del continent americà. Clar, però com eren aquestes embarcacions? Bé, doncs, les embarcacions, si contemplem avui dia doncs, en etnologia, les diferents embarcacions que existeixen en el món, o bé doncs, si consultem la iconografia o documents dels exploradors europeus, o fins i tot les restes arqueològiques a Europa, o documentació escrita també a Europa, podem veure doncs, com hi ha una gran diversitat tipològica d'embarcacions que diríem primitives, aquestes primeres embarcacions. Veieu, doncs, per exemple, el rai, tots nosaltres coneixem, l'existència de rais perquè doncs, perquè s'ha popularitzat bastant la baixada de raiers no? pels rius doncs, des del Pallars en direcció doncs, a Tortosa. Bé, per tant, el rai podria haver estat una d'aquestes primeres embarcacions que s'haurien fet servir i penseu que són embarcacions doncs, podem dir, ben senzilles de construir. Les barques de cuiro també no, s'ha de fer una estructura, es pot fer de fusta o es pot fer una estructura d'os i recobert de cuiro, es poden impregnar amb pega, amb resines. Les barques d'escorça, en aquest cas també s'hauria de muntar una estructura. Barques d'aquest tipus en coneixem, per exemple, utilitzat per part doncs, de les poblacions inuits, esquimals, etc. Les barques de canya, que també són utilitzades en diferents parts del món, coneixem doncs, el llac Titicaca o per part de les poblacions dels àrabs dels aigamolls, al sud d'Iraq, al delta del Tigres i l'Eufrates, Shat al-Arab. Barques de cistell, també existeixen a diferents parts del món. Ja veieu, són tota una sèrie doncs, de diferents tipus d'embarcacions molt senzilles, i després finalment tenim la piragua monòxila, la piragua feta a partir del buidat d'un tronc d'arbre. Bé, aquestes embarcacions, probablement alguna d'elles, podríem dir que és el precedent de les embarcacions que coneixem d'època romana. Bé, aquí teniu la piragua monòxila. Encara que a nosaltres ens sembli que és una embarcació, podríem dir, molt primitiva, de fet ho és, les primeres embarcacions monòxiles remunten doncs, al neolític o fins i tot potser en algun lloc, no sé si al nord d'Europa s'ha conservat alguna del mesolític, és un tipus d'embarcació que, tot i que la tecnologia naval anirà avançant, conviurà amb els nous tipus d'embarcacions que van apareguent. Penseu que Estrabó, a la geografia, ara canvi d'era, explica l'existència i l'ús de piragües monòxiles a Ibèria, per tant, a la península ibèrica, o fins i tot al nord de Portugal, i ja en època medieval, s'han trobat piragües monòxiles al riu Lima, datades a l'edat mitjana. I en altres parts d'Europa doncs, s'han utilitzat piragües monòxiles fins al segle XX. Bueno, i en altres parts del món també. Aquí tenim un altre tipus d'embarcació, l'embarcació monòxila assemblada. Si us fixeu, la monòxila assemblada, aquí, veieu, la monòxila assemblada seria res més que la unió
de dues piròlegs monòxiles o bé l'intent de juntar dues peces de dos troncs diferents amb una embarcació, construir el buc d'una embarcació. Aquí veieu que d'aquest tronc s'ha fet aquesta forma d'L, s'ha format una forma d'L i es pot unir entre elles dues. O si vols guanyar amplada, pots posar taules al mig i si vols guanyar alçada, també pots posar taules als costats. Per tant, acabaràs creant una embarcació potser no més llarga, perquè la llargada te la dona el tronc, però sí més ampla i més alta, per tant, més capacitat de càrrega. Clar, aquí hi ha un problema, i és com unir aquestes diferents peces. I les diferents peces s'acabaran doncs, unint utilitzant, per exemple, fusta, utilitzant doncs, cabilles de fusta, o bé doncs, utilitzant cordes i utilitzant altres materials, com pega, resines, etc., per acabar doncs, de lligar, d'enfortir i sobretot d'impermeabilitzar. Aquí veieu, per exemple, una d'aquestes embarcacions assemblades. Bé, a tota Europa, ja durant l'edat del bronze i fins a períodes recents, s'han excavat embarcacions d'aquest tipus, sobretot embarcacions en àmbits fluvials. Bé, aquí tenim les diferents línies evolutives. Hi veieu doncs, les embarcacions més antigues, la piragua monòxila o bé els rais, les canoes de vell, que conviuran durant la prehistòria, que conviuran durant l'antiguitat, la monòxila s'acaba convertint o dona lloc a la monòxila assemblada i la monòxila assemblada, probablement al pas del temps, acaba donant lloc al que coneixem com el buc amb quilla, construït segons el principi de constructiu de folrat previ, que ja veurem més endavant. Més endavant, però ja en època, podem dir, baixa imperial o a l'alta edat mitjana, apareixerà un nou principi constructiu que és el d'esquelet. Bueno. Aquí tenim doncs, el vaixell, el vaixell com a tema d'estudi. Penseu nosaltres normalment, doncs, els arqueòlegs, quan estudiem les restes d'una embarcació, ho podem estudiar des de tres punts de vista diferents o des de tres podem dir, materials diferents, o podem estudiar com a màquina, o sigui, per tant, doncs, estudiem com el que seria l'embarcació en si. Podem estudiar-lo per la seva funció, i qui ens dona la funció normalment són els objectes que hi ha al seu interior, la càrrega, per exemple, si és una embarcació mercant, i després tindríem, com a lloc de vida i treball, les restes que ens proporciona, les restes que han quedat de la tripulació. Tots tres ens donen informació, i tots tres també ens permeten datar l'embarcació i el conjunt. Les restes de l'embarcació, bé, doncs es poden fer anàlisi carboni 14 o dendrocronologia o bé els detalls constructius ens permeten datar l'embarcació, la càrrega ens permet datar l'embarcació, el material de marineria també ens permet datar l'embarcació. Bé, per tant, doncs, una embarcació és una màquina que serveix per transportar béns, mercaderies, persones, animals, per una via aquàtica, tant és que sigui fluvial, marítima o lacustre. I també moltes vegades diu que és la màquina més complexa que ha creat l'home fins a la revolució industrial. Bé, hi ha de complir una sèrie de requisits. Aquestes embarcacions primitives les compleixen moltes d'elles, però les embarcacions, a mesura que vagi passant el temps, han de complir sobretot aquestes característiques. Una embarcació, el seu buc, el que és el cos de l'embarcació, ha de flotar, ha de surar, si no malament. També ha de ser sòlid, ha de ser resistent. Perquè no, ha de ser sòlid i resistent al què? Doncs, les mateixes forces estructurals del buc, la càrrega que hi ha al seu interior, la força que dona el mar, els cops de mar. Ha de ser estanc, ha de ser impermeable, s'ha d'evitar que entri l'aigua en el seu interior. Si entra l'aigua a l'interior, malament, s'acabarà enfonsant. No només s'acaba enfonsant, sinó que si entra aigua en l'interior pot fer malbé la càrrega. Ha de ser estable. En una embarcació el que no pot ser és que sigui inestable i que estigui ballant, perquè el que pot passar és que al final s'acabi capgirant. Ha de tenir una capacitat de càrrega. Home, evident, una persona ha de quebre a l'interior. Una piragua monòxila no pots agafar un tronc massa petit perquè no hi cabràs a l'interior. Per tant, ha de tenir just, l'amplada justa perquè tu puguis seure en el seu interior. I si el que vols és posar mercaderies, doncs hauràs d'anar eixamplant, guanyant amplada i també guanyant alçada.
Ha de ser governable. La governabilitat, home, és evident. Tu el que t'interessa és que no només que suri sigui estable, sinó també que tu el puguis dirigir en un sentit o altre. Si no, no arribaràs mai al port de destinació. Ha de tenir mobilitat. I per tenir mobilitat el que necessitem és un sistema de propulsió. Podem anar a rem o podem anar a vela. Bàsicament serien els dos sistemes de propulsió que s'utilitzen a l'antiguitat. I després les formes. La forma del buc ha de ser hidrodinàmica i també aerodinàmica, perquè ha de vèncer la resistència d'aquests dos fluids, el que en diríem l'obra viva, de la línia de flotació cap a baix, la part submergida, s'ha de desplaçar per l'aigua, i la part que està per sobre la línia de flotació, l'obra morta i les superestructures, han de vèncer doncs, la resistència de l'aire. Bé, per tant, el buc ha de complir amb totes aquestes característiques i normalment no es pot complir amb totes. Per tant, necessitarà doncs, uns aparells que complementin i que ajudin a reunir aquestes característiques. Per tant, tenim el buc per una banda i després tenim l'aparell. I aquí veiem, per exemple, el sistema de propulsió. Home, nosaltres doncs, moguem una embarcació, si el fem anar a rem, en aquest cas seria doncs, els humans, és una força humana la que mou l'embarcació. O bé a vela, en aquest cas és el vent, és l'aire el que impulsa l'embarcació. Necessitem un sistema de direcció, i el sistema de direcció ens el dona el timó. Però penseu que no totes les embarcacions tenen timó. No? Si nosaltres pensem, hi ha alguna embarcació que no té timó. Les barques petites a rem no tenen timó. Per tant, com es dirigeixen? Doncs en aquest cas es dirigeixen perquè dones més força amb un rem que l'altre i d'aquesta manera la condueixes com un costat o l'altre. No? O bé també es pot dirigir una embarcació desplaçant el centre bèl·lic respecte al centre de gravetat de l'embarcació. La gent que fa windsurf, què fa? Tampoc tenen timó. El que fan és desplaçar el centre bèl·lic cap endavant per anar a un costat o el centre bèl·lic cap enrere, d'acord? Respecte al centre de gravetat. D'aquesta manera dirigeixen el windsurf cap als interessa. Una embarcació també necessita un sistema de fixació. Necessita, doncs, si està en el mar, fondejar. I per fondejar el que necessita és una àncora, un pedral, o un ruixó avui dia també, d'acord? Però el que diríem, el que coneixem més és l'àncora. I després, tota embarcació, una embarcació sempre fa aigua. L'aigua penetra a l'interior d'una embarcació per qualsevol punt. Pot entrar doncs, per les escletxes que hi ha entre les taules del forre, poden entrar a vegades pels nusos de la fusta, pot ser que hi hagi una petita esquerda, entri per allà. Hi ha aigua que entra també, home, si plou, doncs pot entrar aigua per la coberta o per els esquitxos de les onades. O sigui, l'aigua sempre acaba entrant, val? I és un problema. És un problema pel que es deia abans. Si entra una mica d'aigua, mira, no passa res. Si hi ha mercaderia que es pot fer malament amb l'aigua, és un problema pel patró, és un problema pel mercader. Però si entra massa aigua, l'aigua es va acumular a l'interior i al final l'embarcació el que farà és enfonsar-se. Per tant, aquesta aigua s'ha de treure, s'ha d'aixugar, que se'n diu, esgotar. Una embarcació petita que no té coberta, una embarcació doncs, de pesca petitona o una embarcació auxiliar, en principi la buiden amb la sàssola. És aquella mena de pala que es posa entre les quaderns, entre les costelles d'una embarcació i va extraient l'aigua. Però una embarcació que té coberta, això no ho pots fer. Per tant, una embarcació que té coberta, el que necessites és una bomba de sentina. Per tant, és un sistema, un aparell, el que fa és buidar l'aigua que hi ha en el fons de l'embarcació, en el punt més baix de l'embarcació, allà on s'acumula l'aigua, que és la sentina. Bé, aquí, bé, normalment diuen les embarcacions es veuen sotmeses a molts moviments. Val? El que també diu moltes vegades enginyers navals, els 6 graus de llibertat. Bé, diu, hi ha 3 de traslació i 3 de rotació. A nosaltres, clar, una embarcació té un moviment doncs, de vertical, ascens-descens. No? Si tu poses càrrega, doncs, anirà cap a baix, treus càrrega o treus llast, pujarà cap amunt. D'acord? També té un desplaçament lateral, el pot tenir. A baix en l'exposició, si l'heu vist, us parlen molt, per exemple, doncs, de la funció de la quilla i el vent val? Per evitar la deriva. Aquest seria el moviment lateral. D'acord? Si tu una embarcació no té quilla i rep el vent de costat, l'embarcació se t'anirà de costat. No? D'acord? Per tant, el que necessites és evitar la deriva, posar quilla. I després, el tercer moviment és el longitudinal. El longitudinal, clar, a nosaltres el que ens interessa és que l'embarcació avanci, que és el més important. Dels tres, el que ens interessa és l'avanç
és el moviment longitudinal, anar endavant. Tota embarcació, en principi, va endavant, però n'hi ha algunes que van enrere, que ens interessen que vagin enrere. No? Una embarcació que va a vela normalment va endavant, però una embarcació que va a rem pot anar endavant i pot anar enrere. Clar, si tu bogues, vas endavant, i si sies, doncs vas enrere. No? I després hi ha tres de rotació. Segons l'eix vertical, l'eix transversal i l'eix longitudinal. A veure, nosaltres el que ens interessa és segons l'eix vertical. El que ens interessa és que l'embarcació giri, no?, cap a babord, cap a estribord, d'acord, cap al lloc que ens interessa. El que no interessa és el moviment segons l'eix transversal i l'eix longitudinal. Per què? Doncs perquè donar cops a la proa, a la popa, val? O bé doncs, anirà ballant l'embarcació, d'acord, per perdre estabilitat i hi haurà un moviment de balanceig. Serà poc governable i a més ens marejarem. No? Bueno, anem a veure, del vaixell al derelicte. Bueno, en principi diem sempre tot derelicte comença per un naufragi. Bueno, sí, podríem dir en la major part dels casos. Veieu aquí doncs, un esquema molt clàssic d'una embarcació que s'enfonsa. Tota aquella part orgànica de l'embarcació es comença a degradar. Els corrents marins aporten sediment i al final la part orgànica, la poca que es conserva, es conserva per sota del nivell del fons del mar. I el que ens apareix, l'únic que es veu i que sobresurt en molts casos, és part de la càrrega, sempre i quan sigui inorgànica. La càrrega, en aquest cas, o aquests contenidors són inorgànics. Bueno, aquí teniu una imatge. Una imatge que ens agradaria els que ens dediquem a l'arqueologia subaquàtica veure en el fons del mar i que probablement doncs, no veiem mai, que és el túmul aquest d'àmfores que sobresurten del fons de Posidònia. Bé, aquesta és una visió que van tenir molts submarinistes durant la dècada dels anys 50 en diferents punts del Mediterrà. Posteriorment no, perquè hi ha hagut doncs, molts espolis i per tant, doncs, avui dia, en jaciments a poca fondària, en principi no es conserven les àmfores tal com les veieu en aquesta fotografia. Bueno, anem a veure, els anys 50 i 60, amb la creació de l'escafandra autònoma i el desenvolupament de l'arqueologia subaquàtica, es començaran a conèixer millor els vaixells, la construcció naval, el buc d'aquestes embarcacions, com es construïen. Fins a la dècada 50 es podíem dir que les embarcacions de l'antiguitat es tenien unes nocions així molt vagues de com es construïen, no gaire clares. Avui dia s'han excavat moltíssims de relictes d'època romana o fins i tot més antics, val? Però penseu, si fem un repàs de totes les embarcacions excavades i publicades que coneixem, pràcticament totes són dels anys 60 cap aquí. D'anteriors n'hi ha ben poques. Ben poques. Bueno, dins del món de la història naval, als anys 60, sobretot al nord d'Europa, per l'aspecte del folre de les embarcacions, deien, mira, aquesta embarcació té les taules de folre a topar, una col·locada al costat de l'altra, cluc, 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 d'acord? I n'hi ha altres, deien ells, els anglesos diuen clinker, o els francesos diuen anclin, tenen les taules tinglades, així com les taules d'una taulada. No? D'acord? Diuen, unes són de tradició escandinava, o vikinga, bàltica, les tinglades, i les que tenen el forro topà són més de tradició mediterrània. Bueno, els anys 60, sobretot quan es comencen a excavar de relictes a l'àrea del Bàltic i a la Mar del Nord, els historiadors van començar a dir no, realment l'important, el fet important d'aquestes embarcacions no és l'aspecte del forre, l'aspecte extern, sinó com s'han construït. I la diferència que hi ha entre les embarcacions mediterrànies i les del nord d'Europa no és que unes siguin amb el folre topà i les altres amb el folre tinglat, sinó el principi de construcció. Diuen, unes són del folrat previ, o sigui, es comença a construir a partir de la quilla les taules del folre en el nord d'Europa,
Per això la batejaran com a Shell First. Mentre que les mediterrànies són construïdes posant tota una sèrie d'elements transversals sobre la quilla, que són les quadernes o costelles, i després es fa el revestiment. És la gran diferència, d'acord? Folrat previ i esquelet. El principi constructiu utilitzat en una mar i en l'altra. Bé, durant els anys 60, doncs, hi ha diferents historiadors, arqueòlegs, que comencen doncs, a fer aquesta gran diferència. La importància és el principi constructiu. Val? Com s'ajunten les taules de forra entre ells, això ja és un aspecte secundari. Bueno, aquí veieu diferents autors, Olof Haslov, Lionel Casson, Lucien Basque, etc. Bueno, aquí teniu una imatge d'aquestes embarcacions. Veieu, a la vostra esquerra, veieu, s'ha col·locat la quilla i a partir de la quilla es comencen a posar les taules al forra. D'acord? Això seria el principi de construcció del folrat previ. Mentre que a la vostra dreta veieu, teniu la quilla i després comencen a posar elements transversals, les costelles, i després altres elements longitudinals per l'interior i per l'exterior, i s'acaba folrant tot, el revestiment. D'acord? És la gran diferència, el principi constructiu utilitzat en un mar i altre. Bé, les embarcacions datades a l'antiguitat que es van excavant durant els anys 60 i 70, s'acaba comprovant que en aquestes embarcacions mediterrànies, sobretot perquè és el primer lloc on es comencen a aparèixer embarcacions d'aquest període, es comprova que el principi constructiu utilitzat en aquestes embarcacions, romanes, gregues o púniques, és també un principi constructiu de folrat previ, també, igual que dels nord d'Europa. Però en canvi, la manera en com uneixen les taules de forra entre si no és tinglat, sinó que s'utilitza un altre mètode. El mètode que utilitzen, ho podeu veure aquí a la vostra esquerra, és un mètode on, i com podeu veure baix a l'exposició, practiquen mosses, o sigui un forat en les taules del forra, en la taula forra següent també practiquen un altre forat, una altra mossa, i posen una cabilla, i després es barrina un forat en una taula a l'altra i es passa una cabilla entre els dos, per evitar que la llengueta i la taula forra, per tant, doncs, se separi. Que seria aquest sistema que veieu aquí, a la vostra dreta. Podeu veure aquí les llenguetes, podeu veure les cabilles de fusta, és la manera doncs, com s'evita que les taules de forra es separin entre ells. I després es posen els elements transversals, les quadernes, posteriorment. Mentre que en la construcció esquelet, primer es posen les quadernes i després revesteix, posen les taules del forro. Bueno, per tant, doncs, és més important, sobretot, és important el principi de construcció, el principi constructiu, el principi de concepció, que en diríem també. D'acord? Aquí us he dividit la cadena operativa en dues parts. Primer hi hauria la concepció i després hi hauria la construcció. La primera és la fase conceptual, diríem en el que més se deixa doncs, pensa, jo com construiré aquesta embarcació. Moltes vegades s'arriba doncs, a un acord amb l'armador li proposa el tipus d'embarcació, les dimensions, el port, tal, d'acord? I després el més se deixa doncs, ha de pensar, jo com faré aquesta embarcació. I aquí és on ell decideix val? Les mides que tindrà, les formes que tindrà i com el construirà. Val? Després, en el mètode o procés de construcció, que és la fase següent, ja seria la materialització física, la construcció física de l'embarcació. D'acord? I aquí doncs és on te trobem ja com faig jo per anar unint aquestes taules de forra entre si, sense que en caiguin. D'acord? Bé, un vaixell, per tant, doncs, aquí tenim diferents etapes. Aquestes dues primeres que us deia, el de la concepció seria la primera, i el de la construcció és quan la mesa d'aixa doncs, arriba a un acord amb l'armador, comença a construir l'embarcació, i quan l'ha acabat, doncs, hi ha una cerimònia, un bateig, i després hi ha la varada, és posar l'embarcació a l'aigua. En català, varar és el contrari de castellà. D'acord? En català diem varar i treure, en castellà botar i varar. D'acord? Bueno, altres llengües llatines també varar té el mateix significat que en català. Bé, un cop està a l'aigua és quan compleix realment la funció
comença a complir amb la funció amb la qual ha estat construïda aquella embarcació. Si és una embarcació de pesca, o si és un mercant, o si és militar, complirà doncs, la seva funció durant una quantitat d'anys que pot ser 20, 30 o més. Però penseu que tampoc era tan llarga la vida que tenien les embarcacions a l'antiguitat. Durant la seva vida també haurà de tornar a passar per les mans de mestre d'aixa. Per què? Doncs perquè normalment doncs, s'ha de, no sé, hi ha vies d'aigua, s'han de reparar o hi ha alguna cosa que s'ha fet malbé, per tant doncs, de tant en tant ha de passar doncs, com els cotxes avui dia, han de fer una inspecció, han de fer revisió, doncs el mateix, les embarcacions doncs, també de tant en tant passen per, de nou pel mestre d'aixa. Per tant, durant la seva vida compleix amb la funció per la qual ha estat creada, construïda, però també ha de passar, ha de tenir un manteniment. I al final doncs, arriba la seva mort. Arriba el seu mort, val? O bé perquè hi ha un naufragi, s'enfonsa, o bé doncs, perquè s'abandona, perquè és vella, es deixa morir a la platja, d'acord? I sovint les seves peces són reutilitzades moltes vegades per altres embarcacions, d'acord? Per tenir un reciclatge. Per tant, doncs, comparant una embarcació amb una persona, nosaltres també, val? Passem per aquestes diferents fases, de concepció, la gestació, el naixement, el bateig, val? La vida i la mort. Bueno, els historiadors navals normalment parlen de la unitat arquitectònica. La unitat arquitectònica seria el vaixell o el derelicte. El que us comentava abans, el colipsis és una unitat, és un derelicte. El model o tipus arquitectònic seria el que en diríem, per exemple, doncs, una coca, o un lleny, d'acord? Per exemple, en època medieval, val? O en època romana, que una visió oneraria, per tant, seria doncs, un tipus, un model. La família o família arquitectònica seria un gènere, val? Diguem, totes aquelles embarcacions rodones és un gènere, totes les embarcacions llargues, un altre gènere, el que diríem les naus, les galeres, val? Són gèneres. I el sistema arquitectònic seria segons el principi constructiu, folre previ o d'esquelet, d'acord? Bueno, anem a veure, el segon mil·lenni, aquí us he posat una imatge del segon mil·lenni, clar, sempre que es parla del Pròxim Orient, de l'origen del Neolític, les primeres dins neolítiques, Jericó i diferents punts del Pròxim Orient, s'acaben en un inodor de sola i acaben doncs, finalment doncs, creant-se les grans civilitzacions del Pròxim Orient, a Mesopotàmia, a la vall del Tigris i l'Eufrates, i també a Egipte. Home, totes aquestes civilitzacions neolítiques crearan grans excedents, aquests excedents es comercialitzaran, tota aquesta àrea podem dir s'acaba globalitzant, convertint-se en un mercat podem dir únic, d'acord? Amb mercaderies que circulen per vies terrestres, però al final la principal via de comunicació seran les fluvials. Per això apareixen aquestes grans civilitzacions en el Tigris i l'Eufrates i en el Nil. Home, no es deixaran d'utilitzar les vies de comunicació terrestre, però que la penseu, per desplaçar grans volums de mercaderies, per desplaçar pesos, el que és més barat, més fàcil i més ràpid, és desplaçar aquestes mercaderies per una via aquàtica. Des del quart mil·lenni fins al segon mil·lenni. I durant el segon mil·lenni es comença a utilitzar ja amb força una nova via de comunicació que és la marítima. En tota la Mediterrània Oriental. I posarà en contacte des de l'Egeu fins a Egipte. Clar, perquè això passi hi han d'haver doncs, avenços en la tecnologia naval. Per exemple, una embarcació marítima necessita una quilla. Apareix la vela. Embarcacions molt més sòlides en estructura i més embarcacions grans amb una capacitat de càrrega important. Tot això va apareguent durant el segon mil·lenni i això permetrà que s'estimuli l'activitat comercial des d'un punt de vista marítim unint tota aquesta àrea del Mediterrani Oriental. Arqueològicament coneixem diferents derelictes dels segles XIV, XIII, XII abans de Crist. Uluburun, Xelenderesi, Cap Calidònia, les costes del sud de Turquia han aparegut aquests vaixells, val? Amb una càrrega que demostra doncs, que hi ha una activitat comercial en tota aquesta àrea.
Bueno, aquí veieu doncs, algunes imatges d'aquestes menes de gerres, de plats, de plaques de coure i de bronze. Hi veieu una possible ruta del vaixell de l'Obrun del segle XIV, abans de Crist, que lligava tota aquesta àrea. Penseu que també hi ha d'haver coneixements, podem dir, nàutics, no només navals, sinó també nàutics, de la navegació, per saber-te orientar. Una navegació ja no és només de cabotatge, una navegació comença, també es comença a practicar navegació d'altura. Per exemple, per anar de Creta fins al nord d'Àfrica, en principi, no? Devien practicar navegació d'altura. D'acord? Per tant, hi ha parts del Mediterrà on es practica una navegació d'altura. Quan practiques una navegació d'altura vol dir que perds tota referència terrestre. Per tant, necessites altres punts de referència. El sol, les estrelles. D'acord? O la iconografia. Veieu doncs, en aquesta imatge, aquesta pintura egípcia, com aquesta embarcació representada, podem dir, una mica a l'egípcia, en el centre hi ha una persona que surt vestida, que de fet no apareix vestida com un egipci, probablement doncs, un cananeu, un fenici, val? I el que descarreguen, ja ho veieu, són àmfores cananees, són àmfores de vi, probablement, de la costa doncs, del Líban o de Síria o d'Israel actual. Bueno, imatges de construcció, naval, de l'antiguitat, se'n coneixen, jo diria, no sé, jo no conec, l'única que conec, de fet, és aquesta estela funerària, de Publius Longidienus, ja veieu, és un mestre d'aixa, està treballant doncs, una peça curva amb l'aixa, d'acord? Per tant, una peça curva podria ser una costella, una quaderna, que probablement la col·locarà després a l'interior d'aquesta embarcació que ja està construïda, que ja està fet, la forma del buc ja està acabada. Veieu que és una embarcació que està sobre la base, sobre l'estepa, que en diem, d'acord? En construcció o acabant-se de construir. I al costat, veieu d'aquesta embarcació de l'Uburun, del segle XIV abans de Crist, van aparèixer poques restes del buc, però les poques restes del buc que van aparèixer ens mostren que en aquest moment ja es coneixia aquest sistema, ja es practicava aquest sistema d'ensemblar les taules de la forra amb mosses, llenguetes i cabilles. Bueno. Bé, si en el Mediterrà es practica el principi constructiu del folre previ durant l'antiguitat, el mètode que s'utilitza per unir les taules de forra entre si pot variar segons les àrees. Durant els anys 60 i 70 es creia que tot el Mediterrà el que es practicava era aquest sistema que tenien aquí de mosses, llenguetes i cabilles. No? Però aquests últims anys, aquests últims 10-15 anys, han anat apareguent molts vaixells també d'època romana o fins i tot de l'edat de bronze en alguns punts, on les taules de forra es lliguen entre si. No s'uneixen amb peces de fusta, sinó que es coseixen, com teniu en aquesta imatge d'aquí. I sembla ser que hi ha diferents tradicions. A l'Adriàtic han aparegut gairebé una desena de derelictes, per tant allà hi ha una tradició en construir les embarcacions cosint les taules de forra entre si, que es remunta ja a l'edat del bronze i que perdura fins a l'edat mitjana. Hi ha embarcacions medievals a l'Adriàtic que encara es coseixen. Una altra àrea, una altra tradició seria la tradició fossea, sembla ser que els fosseus amb la colonització doncs, de Massàlia i la fundació d'altres colònies, haurien portat amb ells una tradició naval també que consisteix en cosir les taules de forra entre si. A Marsella, en el port de Marsella, es van excavar diferents derelictes i han aparegut vaixells de mitjans del segle VI i finals del segle VI amb les taules de forra cosides. Per tant, doncs, de 50 anys després, podríem dir, de la fundació de Massàlia. Per tant, doncs, els grecs, els fossers, quan arribem a Massàlia, doncs, portaven aquesta tradició, val? Probablement doncs, ja era ja ells o els seus fills, de fet, estan veient construir aquestes embarcacions. Bé, és una tradició que perdurarà fins al segle IV, sembla ser, fins al segle IV. Però
en el Mediterrà s'acabarà imposant pràcticament arreu, el sistema d'assemblar les sales de forn entre elles amb mosses, llenguetes i cabilles. També hi ha algun autor clàssic que ens parla del coagmenta punicana, com si fos una tradició més aviat del món fenopúnic que no pas del món grec, o grec o foceu. Bé, com a sistema de propulsió, s'utilitza la vela 4, tal com teniu a baix a l'exposició. Normalment les embarcacions poden portar un pal, un arbre, a vela 4, o hi ha embarcacions que també poden portar un altre pal a proa, més petit, però també hi ha iconografia on ens apareixen embarcacions amb dos pals, amb veles de les mateixes dimensions. Aquí veieu que no, que hi ha una vela quadra gran, la vela mestra, amb aquest pal situat en el mig, en el centre, i després hi ha un pal més petitó a proa, l'Artemon. A vegades també, sobre la vela quadra pot haver una altra vela de forma triangular, col·locada sobre l'antena. I com a sistema de direcció, bé, el que teniu doncs, a la vostra dreta és el que coneixem actualment, és el que timó de roda, és igual que estigui la roda de popa recta, vertical o bé corbada, és igual, és el tipus de timó que utilitzem avui dia, mentre que a l'antiguitat s'utilitzava el timó lateral, doble timó lateral en principi. Bueno. Aquí veiem la iconografia. Bé, no només els mosaics o els relleus ens mostren aquestes embarcacions amb aquest doble timó lateral, sinó també es poden trobar doncs, en pintures o fins i tot en monedes. Veieu doncs, aquesta imatge d'aquí baix, aquesta l'Edesa aguantant doncs, un timó, o en aquesta moneda hi veiem aquí un dofí, i en l'altra cara de la moneda hi veiem doncs, un timó. Per tant, doncs, veiem doncs, la presència del sistema de direcció de les embarcacions romanes, el vernàculum, una mica per tot arreu. Els altres aparells, també, les restes arqueològiques bueno, són innombrables, per exemple, d'àncores o de parts d'una àncora. Penseu que no sempre es conserva tota l'àncora. Si l'àncora és en ferro, doncs pot ser que es conservi tota la concreció metàl·lica, però si bona part de l'àncora està feta de fusta, moltes vegades el que es conserva són la seva part inorgànica. Teniu la bomba de sentina, que és una bomba de sentina del que en diem de cadenes. Veieu doncs, que és com una nòria, va baixant, hi ha uns discs que entren per un tub i el que fan aquests discs és que s'ajusten en aquest tub i van pujant l'aigua des de baix, des de la sentina cap a la coberta. La coberta buida l'aigua i per unes dales baixen a cada banda de l'embarcació fins a mar. Per tant, és un moviment rotatori que el que va fent és anar pujant i baixant l'aigua. I després l'escandall que teniu a baix, en teniu dos a l'exposició. L'escandall també és un element important d'una embarcació. No? Abans us deia, a veure, a vegades perdem la costa de vista, per tant ens podem sentir desorientats, haurem de mirar el sol d'on te surt, si veiem el sol d'on te surt ja sabem on està l'est o l'oest, el nord i el sud, o bé podem mirar l'estrella, l'estrella polar i ens situem. A vegades pot ser que hi hagi boira i no ens hi veiem, si hi ha boira i no ens hi veiem, com podem fer per evitar xocar amb un altre barco que estigui a prop? Doncs, per exemple, el corn marí, hi ha embarcacions que apareixen corns, d'acord? I tradicionalment s'ha utilitzat fins al segle XX, els corns marins, per quan hi ha boira doncs, fer-los sonar i avisar de la teva presència. I en el cas doncs, que les aigues no siguin clares i t'interessi saber la fondària, perquè no sempre es veu la fondària, s'utilitza doncs, l'escandall. L'escandall és aquesta peça de plom, val, amb una cordeta, val, que la llences a l'aigua i què fas? Doncs quan la recuperes, mesures les braces, no, un metre i mig, cada braça, aproximadament, per saber la fondària que hi ha, d'acord? I evitar tocar a terra. A més, li pots posar pega, una resina, a la base, i si s'enganxa doncs, sort o pedretes o alguer, saps fins i tot el tipus de fons que hi ha. Tot aquí no el veus, des de superfície. Bé, les embarcacions els podem classificar per la seva funció. Veiem doncs, com durant el segon mil·lenni, que es comentava abans, i durant el primer també,
Les embarcacions cada cop són més, se'n fan de més grans, es van millorant, es van especialitzant i per tant doncs, va augmentant la diversitat tipològica de les embarcacions. Podríem dir que ja no és aquella primera embarcació primitiva polivalent que serveix per tot. No, no, ara hi ha embarcacions que tenen funcions concretes. Per això suposo, hi ha embarcacions de pesca, hi ha embarcacions de comerç, hi ha embarcacions de guerra, són les tres principals funcions, però també n'hi ha d'altres. També n'hi ha d'altres, potser no són tan abundants o tan evidents, però també hi ha altres funcions, auxiliars, portuàries, d'oci, cerimonials. Com podem saber nosaltres aquesta varietat tipològica? Doncs a través de la iconografia. La iconografia ens mostra, per exemple, les monedes. Aquí veieu una moneda amb el port de Claudi, el port d'Òstia, tota una sèrie d'embarcacions en el seu interior, totes elles diferents. Per tant, està mostrant la riquesa tipològica, probablement no tota, però bona part, sinó una altra peça molt, molt important és el mosaic del Tiburus a Tunísia. Aquest mosaic ens mostra una riquesa de tipus d'embarcacions, però de molts tipus, ja ho veieu, de totes formes, a més associades amb el nom d'aquestes embarcacions. Per tant, veiem la forma, el seu aspecte, i veiem el nom. La documentació escrita, la literatura també ens podia donar informació. Moltes vegades ens apareix el nom i ens fa una breu descripció, per tant, veiem la seva funció. A vegades ens podem fer una idea també de com era, si ens parla de la quantitat d'arbres, pals, antenes, veles, etc. Aquesta imatge no sé si es veu molt, sí, suposo que sí, veieu que les embarcacions són molt diferents entre elles. Hi ha embarcacions que xoquen una mica, no? Bueno, veiem una de la primera de totes que posa Còrbita, és una embarcació que ja veieu que té una forma molt simètrica, una embarcació podríem dir marcant, val? Però si veieu la tercera que diu Ponto i veieu que té aquesta roda de proa còncava, d'acord? Que ens recordaria què? Ens recordaria doncs les embarcacions de guerra, que porten esperons per atacar. De fet, les embarcacions mercants no portaven esperons amb aquesta funció militar, sinó que porten una mena de bulb, com els grans embarcacions mercants, els petrolers actuals, per trencar les onades. Hi ha alguna embarcació que també surt de l'ocorrent, com aquesta embarcació que veieu aquí, que és una orella que veieu que té un extrem pla. Probablement seria una popa plana, com tenen embarcacions actuals. Però clar, no podem dir una excepció dins del món romà, dins de la tipologia naval romana. Bé, la primera funció, la pesca, podem dir que és les necessitats bàsiques nostres, quines són? Són les alimentàries. Necessitem menjar vegetals, carn i també peix, i per tant aquesta importància es reflexa en la gran quantitat de mosaics que coneixem d'època romana on es mostren peixos. Aquí tenim la vila romana de la Pineda, Vilaseca, amb aquest mosaic, que aquí si comenceu a comptar la quantitat de peix que hi ha, veieu que hi ha una gran quantitat. Si vosaltres parleu amb un pescador o un peixater o coneixeu els tipus de peixos, els podeu arribar a identificar sense problema. Hi ha una gran quantitat de peix aquí. Hi ha una llagosta, aquí teniu una llagosta, aquí teniu un llobregant, teniu sèpies, també hi ha dofins, hi ha una gran quantitat de peix. I de fet no és l'únic, també tenim aquest altre mosaic d'Empúries, on apareix aquí, la llagosta no hi és, però sí que veiem les seves antenes, aquí, una morena, un cranc, una guiula, un serrà, un martinet amb un peixet a la boca, i el que sembla una escorpa. I l'altre, de fet, és un detall del mosaic de la Pineda, aquí veiem aquí un dofí menjant-se un calamar. Per tant, ja veieu que tots aquests mosaics també ens donen molta informació sobre què? Sobre el que pescaven i sobre el que menjaven en època romana. I aquí ja és oposat, tot un gran conjunt de diferents mosaics on apareixen, clar, no només mosaics, sinó també plats, o sigui, vaixella, ceràmiques àtiques de figures roges, on apareix el peix, o monedes, les monedes de Gades, de Cadis,
on el seu símbol era la tonyina, per la riquesa de pesca tonyina d'aquella àrea. Bé, aquests mosaics també ens mostren sovint, ens apareix la figura dels pescadors, i aquí també és una riquesa enorme, la gran varietat d'ormeig de pesca, d'arts de pesca que apareixen. Hi ha pescadors que pesquen des de la platja, des de les roques, ho veiem aquí, alguns amb canya. Aquí teniu una fitora, pescant un pop, d'acord? També apareixen escenes de pesca des de barca, també veiem doncs el mateix, canyes, fitores amb un cap, xarxes, etc. El que veieu aquí, aquest home que està amb un pal, probablement, què és el que deu estar fent? Probablement no és un pal, sinó que és un rem. El que està fent és picar l'aigua. És el que també és el que coneixem com l'art de batre o la batuda. De fet, el que fan és calar una xarxa, picar l'aigua perquè el peix s'espanti i vagi cap a la xarxa. Per tant, és un art de pesca, podríem dir, tradicional, i que en època romana doncs, ja es practicava. Bé, aquí en veiem d'altres. I veieu? Aquí ens apareix aquella embarcació tan rara podríem dir, de popa plana, la orella. D'acord? Aquí veiem doncs, aquest que està remant, i aquest que sembla que està intentant llevar un art. D'acord? Des de la popa. Veiem doncs, aquest aguantant doncs, una llagosta, amb aquesta embarcació. Per tant, hi ha embarcacions grans amb la proa còncava, però també hi ha embarcacions petites amb proa còncava. Aquí està llevant un art, i aquí veiem també un altre llevant un art, aquí a punt de llançar una xarxa, aquests amb canyes, i aquí veieu aquests amb nanses, que diem doncs, avui dia nanses o gambines, totes elles lligades amb una corda, les van aixecant. Bueno, i després la quantitat de peix que hi ha, aquí no sé, però potser hi ha 50 peixos diferents, gran quantitat. I en aquest del mig, home, doncs aquí sembla que estigui aguantant una garota, no? Un eriçó, sembla. No? Bueno, i aquí hi ha una altra escena també interessant, que és la pesca lancesa, la pesca de nit, que en època romana segurament també es practicava, la pesca de nit, utilitzant un foc per atraure el peix i després envoltar-lo i pescar-lo i llevar-lo. D'acord? És el que avui dia es practica per anar a pescar el calamar, la gent va amb llum, o la pesca a la tranyina, no? Pesca en el peix blau petit, l'anxova, la sardina, etc. Amb aquest sistema. Bueno, doncs fins al segle XX, torna a l'època moderna i l'època medieval, se'n deia la pesca lancesa. I aquí veiem, doncs, en aquest costat de l'embarcació, que teniu aquest pal que allunya el foc, allunya la graella del foc de l'embarcació, perquè si no es podia cremar l'embarcació, però aquest foc el que fa és atraure tot aquest peix, i veieu que tot el peix va en direcció del foc. D'acord? I s'escalen la xarxa i lleven i agafen tot aquest gran banc de peix blau, normalment és sardina o anxova. Bueno, aquí tenim, aquí teniu cave garum, cuidado, clar, aquest peix es pot consumir fresc o es pot consumir en conserva, en conservat, no? La conserva habitual és el peix en salou, salou sec o en salmorra, com les anxoves, d'acord? O bé les salses de peix, el garum. Aquí tenim doncs, un mosaic que sembla curiós, aneu cave garum, atenció al garum, no sé si era atenció perquè el garum era dolent, i a més a més veieu darrere una espina de peix col·locat, potser una galla d'escombraries. I després també es coneixen embarcacions, no només de pesca, sinó embarcacions de transport de peix viu. Veieu aquí, en aquesta fotografia en blanc i negre, durant els treballs de construcció del port de Fiumicino, que era el port d'Òstia, el port marítim de Roma, va aparèixer aquesta embarcació que veieu que té una mena de contenidor en l'interior. A sota hi ha una graella de fusta per on entra aigua, una graella doncs, bastant estreta, i això permet que dins d'aquesta caixa hi hagi aigua i el peix que es pesca es pugui col·locar aquí dins, viu. D'aquesta manera, doncs, d'aquesta embarcació es pot pujar pel Tíber fins a Roma i portar peix viu de mar a la població de Roma. I bueno, ja per acabar doncs, amb la pesca, aquest mosaic de resultat final d'un bon àpat. No? La gent doncs, una mica doncs, bruts, llançaven tot el menjar a terra, mengeuen aquí totes les restes,
de fruits secs o d'ossos, però també de peix. Val? I a més doncs, l'artista que va fer mosaic fins i tot va representar l'ombra, l'ombra de totes aquestes restes. Val? Aquí veiem, doncs, ai, hòsties, vagat. Ui. Ara per engegar això. No sé. Ara aquí. Vale. Doncs, bueno, aquí veiem un cargol de terra, que sí? D'acord? Un cargol de terra, però també hi ha un cargol de mar llis, un cargol de punxa, una garota i fins i tot un ratolí. Un ratolí que aquí menjant-se una nou. D'acord? Per tant, bueno, les restes. Anem a veure. Deixem la pesca i ara obrem les embarcacions mercants. Tornem a veure aquesta imatge. Val? Diu àmfores, àmfores i més àmfores. Val? Pot enganyar la gent, pot enganyar els arqueòlegs, els historiadors, els derelictes d'època romana que es coneixen. Per què? Doncs home, perquè el 99% de les embarcacions romanes que coneixem anaven carregades amb àmfores. D'acord? Per tant, això ho podia fer pensar. El 99% de les embarcacions romanes eren mercants i el 99% de les embarcacions romanes es dedicaven només a transportar àmfores, per tant, vi, oli d'oliva o salses de peix, doncs no. D'acord? Probablement hi ha moltes embarcacions mercants que es van enfonsar que portaven altres carregaments. Hi ha moltes embarcacions que es van enfonsar que no eren mercants sinó que eren de pescadors o eren militars. El que passa és que no els coneixem. Les raons quines són? Home, la raó principal és que el contenidor, l'àmfora, contenidor inorgànic, val, es conserva, val, no s'agrada, i a més, en el fons marí sobresurt. Per tant, és fàcil de localitzar, és fàcil d'identificar. I a més pel seu pes, d'acord? També manté l'embarcació en el seu lloc. Aquesta seria la raó. Clar, si el contenidor no fos una àmfora, no fos inorgànic, no fos ceràmic, i fos, per exemple, de fusta, probablement avui dia no coneixeríem pràcticament cap embarcació d'època romana, perquè ens passarien desapercebuts. Com passa en època medieval? Clar, en època medieval el contenidor passa de ser ceràmic a fusta, a la bota de fusta, i per això doncs, en coneixem molts menys. Bueno, aquí tenim una imatge d'una doncs, embarcació mercant, podríem dir no gaire gran, i veiem les àmfores al seu interior. D'acord? Veiem que és una embarcació, segurament, que no va coberta del tot, va coberta al terç, el que tindríem en part a proa i part a popa, i en el centre, darrere del pal, va oberta. I veiem les àmfores com sobresurten del seu interior. Veiem el timoner, just aquí a sota aquesta curva de la popa, que porta els dos timons laterals. Veiem un altre mariner a proa del pal, i si us fixeu en el pal, sovint ens apareixen pals amb aquesta mena d'esglaons que permeten els mariners grimpar fins a dalt, fins a dalt dels pals i córrer per les antenes i ajudar a plegar veles. O si hi ha algun cap que s'enrotlla, s'enrosca a dalt i s'ha de pujar a desfer-lo, doncs, això els hi facilita. Bé. Aquí tenim altres imatges, també altres imatges també on apareixen doncs, embarcacions carregades d'àmfores. Bueno, pot ser la representació o dibuix d'un derelicte, que sé, doncs el derelicte del Benga, el derelicte del Madrac de Gians, no? Que eren grans embarcacions funeràries d'època romana. O bé doncs, aquestes dues embarcacions aquí, que també van carregar les àmfores. En la iconografia sovint es apareix aquesta mena de torre. Són fars. Normalment aquestes torres, que apareixen aquesta mena de cubs, que superposen, representen fars. I a dalt hi veiem doncs, una embarcació amb una mena de puntó de passarel·la i veiem aquelles dues persones que estan baixant, estan descarregant àmfores al port. Bé, per tant, el comerç de vi, d'oli, d'oliva, salses de peix, que van sempre envasats en un contenidor ceràmic, l'àmfora. Un gran vaixell com el del Madrac de Gians o del Benga que arriba a un port amb 5, 6, 7, 8 mil àmfores, val? Les ha de descarregar, les pot descarregar en el port, les pot descarregar en una altra embarcació que la portarà riu amunt o les pot descarregar en una altra embarcació que redistribuirà aquestes àmfores, per tant doncs, aquest vi, oli d'oliva o salsa de peix per la costa pròxima. D'acord? Per tant, tenim grans embarcacions mercants com aquesta que teniu aquí, que arriba a un port
val? Pot ser el port d'Òstia, pot ser el port de Narbona o de Tarragona, d'acord? I després descarreguen en embarcacions més petites, que potser les pujaran pel riu Tíber fins a Roma, o bé doncs les redistribuiran aquests productes pels ports de la costa. I aquí teniu un altre element també interessant en aquesta embarcació més petita, que és, això és una arga, és el que en dirien un cabrestant, un cabrestante, un torn, val? Serveix, home, clar, per manipular grans pesos. Quins grans pesos hi ha en una embarcació? Per una banda hi ha l'àncora, pot servir per llevar l'àncora, d'acord? Pot servir també per pujar l'antena, d'acord? O podria fins i tot fer-se servir per la mercaderia, per carregar i descarregar mercaderia, d'acord? Bé, un altre tipus de contenidor, les dòlies. Les dòlies aquí veieu, doncs hi ha diferents relictes, sobretot en tota aquesta àrea, des del nord d'Itàlia fins a Catalunya, val? Tota aquesta costa doncs, a Provença, Llenguadoc, vaixells carregats amb dòlies i sovint comparteixen l'espai amb àmfores, àmfores de Brasil dels 4, bàsicament, i que es daten d'aquest període, segle I abans de Crist fins a mitjans del segle II després de Crist. És un període, podem dir, curt, en què es van utilitzar aquestes dòlies com a vaixell cisterna carregades segurament doncs, de vi. Hi ha un arqueòleg naval, Sabine Marlier, que ella creu que són embarcacions en principi petitones que arribarien fins al Roine i arribarien fins i tot a navegar per dins del Roine fins a arribar a Lió. I allà a Lió descarregarien el vi de les dòlies i també les àmfores. Bé, altres contenidors. Les botes de fusta també existien en època romana. Potser no eren molt habituals al Mediterrà, però al nord de l'imperi, sí, a la Gàlia, eren utilitzades i molt. Aquí veiem, doncs, normalment la iconografia on apareixen les botes de fusta en època romana ens apareixen a la Gàlia, Germània, Helvètia, en tota aquesta àrea. I aquí podem veure àmfores de peu pla, els tenim aquí dalt, col·locada sobre aquesta mena de repisa, i aquí baix tenim una embarcació fluvial. Aquesta embarcació fluvial, veieu, es veu clarament que és una embarcació fluvial perquè a la proa, a la part del davant, té un arbre petitó, però molt resistent, val? Que, on es lliga aquests caps que van fins a la riba, val? Són les sirgues, i aquí veiem aquests senyors, poden ser persones o poden ser animals, que el que fan des de la riba anar tirant de l'embarcació i fer-lo avançar. I aquí a popa, val? Pot haver un senyor que fa en el timó o bé una perxa per anar allunyant l'embarcació perquè no va xocant contra la riba. Bé, i aquí hi ha una altra embarcació, aquesta sí que sembla més una embarcació doncs, de guerra, però també en el centre, en el que és el passí central d'aquesta galera, la cruixia, col·locades tota una sèrie de botes de fusta en aquest espai. Altres productes. Home, si arqueològicament no es coneixen de relictes o no gaires amb altres productes, la iconografia ens en mostra, la documentació escrita també ens en parla. Penseu sobretot al gra, al cereal. Diuen sempre, què buscaven fenicis i grecs al Mediterrani Occidental? No buscaven sobretot cereals i metalls. Home, doncs on són aquests vaixells carregats de cereals? Home, i també ens parlen d'institucions com l'Anona, doncs, que s'encarrega de proveir a Roma amb tot tipus de productes, però sobretot cereal. Bueno, aquí tenim una imatge de tots aquests senyors que van encarregats a sacs, sacs de cereal, val? I van buidant aquests sacs en aquest sac més gran. Però van doncs, la ministra del port, que està doncs, fent una inspecció. Home, us he posat un relleu assiri, val? Aquí per mostrar el comerç de la fusta, del port de fusta, probablement doncs, deuen tractar potser de navegants cananeus o fenicis, penseu que exportaven doncs, fusta a cedre del Líban cap a Egipte, per exemple. I després aquesta altra embarcació, aquí baix, que està descarregant metall, aquestes grans barres de metall. Per tant, doncs, aquest comerç. I també comerç d'animals, i no animals domèstics, sinó també animals salvatges. Si veiem aquí, en aquesta embarcació, bueno, podeu veure aquí el far, aquí un mariner, aquí un altre mariner i un altre mariner aquí dalt. El que us deia abans, els mariners s'enfilen a dalt i aquests mariners estan aquí intentant plegar veles. I aquí dins d'aquestes caixes el que veiem són lleons. Per tant, clar,
I què fan els lleons? Els lleons els porten a l'amfiteatre Flavi, per exemple, a Roma, pels jocs. Igual com els altres animals. L'amfiteatre Flavi portaven animals de tot l'imperi i de més enllà. Podien arribar a portar ossos polars o girafes. I probablement van ser la causa de l'extermini del lleó de l'Atlas o del Pròxim Orient i de l'elefant del nord d'Àfrica. Per tant, bé, aquí veiem per tant, doncs, les embarcacions classificades segons la seva funció, pesca, comerç, guerra. Ara veurem les embarcacions de guerra. La diferència entre les embarcacions de comerç i de guerra, veurem com durant el segon i primer mil·lenni es van separant cada cop més. Val? Es van separant cada cop més pel que fa al seu aspecte, la seva forma, el material constructiu fins i tot també. D'acord? Les embarcacions comercials, la característica principal quina és? Gran capacitat de càrrega. Gran capacitat de càrrega, d'acord? Per tant, que siguin amples, que siguin altes, d'acord? Rodones, per això us ho he posat, la relació entre llargada i amplada, mànegues l'hora, 2 a 3 o a 4. Són embarcacions rodones, grosses i altes, d'acord? Proposades a vela. Rem no, a vela sobretot, Moltes vegades com únic sistema de propulsió és la vela. El que vol l'armador què és? Guanyar diners. Val? Per tant, quanta més càrrega millor, quanta menys tripulació millor. La tripulació són menys ous, però també menys tripulació és menys menjar, menys beure. D'acord? Més espai per la càrrega. Vale? En canvi, les embarcacions de guerra, el que es busca sobretot què és? Velocitat i maniobrabilitat. Per això aquestes embarcacions porten doble sistema de propulsió. Poden anar a rem i poden anar a vela. Poden utilitzar els dos, poden utilitzar un o l'altre, depèn. Si la mar està calma, no es fan servir rem. Si han d'anar en batalla, utilitzen el rem. Si s'han de desplaçar i ja fa vent, doncs mira, es deixa el remés descansar i es va a vela. Per tant, aquí, a més, hi ha una gran quantitat de gent. En el cas que hi hagi un abordatge, clar, la quantitat de persones és important. D'acord? Per tant, no es porten remers, porten mariners també per les veles i porten també guerrers. La forma, per tal que sigui una embarcació lleugera i ràpida, és una forma llarga, que cali poc, una embarcació molt lleugera, fins i tot les peces de fusta, l'estructura i el mateix tipus de fusta és molt més lleugera que la que s'utilitza en una embarcació mercant. I la seva relació llargada-amplada és el que us he posat aquí, 2 a 6, 1 a 7 o fins i tot 1 a 8. Bueno, tenim l'embarcació doncs, que més coneixem d'època romana és la Triere, la Trirem. Bueno, de fet, és l'evolució de la pentacontra dels birrems. El segle VII i VI es crea doncs, el Trirem. El que se fa és afegir un tercer remer. Aquí veieu que es posa Talamites, Sigites i Tranites. El Tranites seria el tercer remer. D'acord? Bueno, per poder tenir un tercer remer, el que es va haver de fer va ser eixamplar. No és que es fes més llarga l'embarcació, sinó que es va haver d'eixamplar. I per poder-lo eixamplar el que es va fer va ser una estructura a sobre del buc, val? El que en diríem la cambra de boga. La cambra de boga, veieu això d'aquí, tota aquesta estructura d'aquí, el que fa és eixamplar per poder col·locar un tercer remer. És el que també se'n diu o s'ha conegut doncs, com el rem a la senzilla. No s'ha de confondre el rem a la senzilla de l'antiguitat, aquest, amb el rem a la senzilla de l'època baix medieval i moderna. D'acord? En l'època baix medieval i moderna, el rem a la senzilla són tres remers, cadascun amb el seu rem, i tots tres assentats al mateix banc. Aquí no. Aquí van superposats. D'acord? I a partir del segle XVI, a Mediterrània es crea el rem a la galotxa, que ja és un sol rem per un sol banc, però 3, 4 o 5 remers. D'acord? Bueno. Un element important d'aquestes embarcacions de guerra, quan després dels tirrems, quadrirems, quinquerrems, etc., aniran doncs, augmentant la quantitat doncs, de remers d'aquestes embarcacions. Però podríem dir que l'estàndard era la Triere o Trirem. Un element important són els esperons. A veure, els esperons s'utilitzarien per embestir una altra embarcació?
Probablement, probablement, d'acord? Però interessa investir en una altra embarcació? Probablement no, moltes vegades no, perquè clar, si investeix en una altra embarcació i se te queda clavat l'esperó i l'altra embarcació té una via d'aigua important i quan es comença a enfonsar, t'arrossega cap avall, d'acord? I per tant, potser l'esperó es fa servir més per trencar les rems de l'altra embarcació i deixar-lo parat, inutilitzat. Clar, queda dèbil, queda feble, millor mig del mar, no es pot moure, no es pot desplaçar, a més, un atirrem en combat té les veles plegades i l'arbre plegat, per tant, es queda sense sistema de propulsió, i per tant pot ser atacat des de qualsevol banda. Clar, els esperons són metàl·lics, i bueno, per això doncs, en coneixem bastants esperons conservats, podem dir com a material arqueològic, en diferents punts. Coneixem doncs, a l'Egeu no han aparegut, a davant de les costes d'Israel han aparegut, a Sicília han aparegut bastants, a les illes Hègades, per això doncs, si no han aparegut 7 o 8, penso que estan al museu de Tarent, i aquí veieu algun d'aquests. Home, també es coneixen molta iconografia, es coneixen monuments, la columna rostrata i altres monuments que tenien doncs, les esperons o les galeres capturades a l'enemic. Bueno, un altre element que apareix sobre aquestes embarcacions també com a material de guerra, com a armament, són les balistes. Aquí veieu una embarcació, no sé si es veu gaire bé. I aquí doncs, una balista i una altra balista, que són aquesta mena doncs, de catapultes per llançar pedres o llançar aquestes grans llances de ferro. Bueno, per tant, doncs, per l'atac a distància. Apareixen les monedes, evidentment. I després la documentació també es parla de Liburnae. Bueno, els Liburnae serien embarcacions doncs, més petites. Clar, penseu... si t'has d'enfrontar amb un altre estol, l'altre estol segurament estarà format també per embarcacions de guerra estàndards, per tant t'enfrontaràs trirems contra trirems, però probablement disposaràs de també alguns quadrirems o els quincarrems. Necessitaràs també embarcacions més lleugeres, com perquè vagin al davant, per vigilar l'enemic, o per enviar comunicació entre elles. Val? I entre aquestes embarcacions més petites, hi trobem les Liburna, que es poden utilitzar també com a guardacostes o per controlar la pirateria, que no augmenti la pirateria. Bé, a la iconografia ens apareixen les navàlia, que són les drassanes, però entenent com a drassana la drassana militar, l'arsenal, d'acord? El concepte de drassana, en català i durant l'edat mitjana, és el recinte tancat no només de construcció, sinó d'emmagatzem, on s'emmagatzemen les galeres, les tirrems. Per això doncs, quan no hi ha activitat militar, no s'ha d'armar un estol, les galeres, tirrems, etc., es col·loquen dins les navàlia, dins d'aquestes naus que estan encarades al mar, que solen tenir doncs, una inclinació doncs, fins a uns 10 graus de desnivell, d'acord? Tenen uns 40 metres llargada i uns 6 metres d'amplada. Estan encarades al mar, normalment. I aquí veiem, veiem aquesta moneda, veiem el que ens surt, aquestes portes, són els esperons, és la proa de les galeres. I en allà igual, en veiem dues, veieu? És la proa, la part del davant. Bueno, clar, Roma tenia diverses bases navals, les dues més importants, una Misena, Golf de Nàpols, l'altra Ravenna, l'Adriàtic. Clar, quan Roma controla tot el Mare Nostrum, quan tot el Mediterrà seu, clar, cal armar estols de galera, estols de tirrems, cal construir més tirrems si no t'has d'enfrontar en cap estat, en cap enemic. D'acord? Probablement doncs, home, se'n seguiran construint per mantenir el poder militar, però en principi, si no hi ha més enfrontaments, a partir del segle I després aquí, si no hi ha més enfrontaments d'estols de galeres, probablement construiran embarcacions més petites, tipus Liburna, per controlar l'activitat comercial, que no hi hagi pirateria, etc., que ve de construir grans estols de galeres. Una altra, això seria doncs, la versió petita, d'acord? Les naumàquies, aquests enfrontaments, aquestes batalles navals, una mica de joguet, d'acord? Aquests jocs.
que realitzaven, per exemple, l'amfiteatre de Flavi, abans que es fessin les galeries soterrànies. Val? Sembla que es va celebrar alguna naumàquia. Però clar, sempre són embarcacions de guerra, però versió reduïda. Bueno, en època medieval també, no sé si agafa les cròniques, la Ramon Montaner també, parla de Roger de Llúria, que va anar a València, després va anar a Saragossa i van haver una batalla de naval llançant a taronges, bueno, doncs, potser no tan sanguinari com les romanes, però també són batalles navals, una mica de per jugar. La base naval de Micena, de fet, tenia un destacament a Roma, a l'amfiteatre Flavi, però la seva funció, home, també els podien haver utilitzat com a mariners aquí, però de fet la seva funció era l'embalat que cobria, posar la vela que cobria l'amfiteatre quan feia sol, perquè els espectadors estiguessin a l'ombra. Perquè els mariners eren els especialistes en remenar veles, en plegar i posar veles. Bé, altres funcions, deixem de pesca, deixem comerç, deixem les embarcacions militars, penseu que també hi ha altres tipus d'embarcacions, d'oci, cerimonial, deixem també, la documentació escrita ens en parla, també tenim alguna iconografia, algunes imatges d'aquestes embarcacions que servien doncs, no sé, doncs pel teu temps lliure de desplaçar-te pel mar i navegar, o bé doncs, fer activitats, podríem dir, més sagrades, cerimonials, etc., religioses, i després hi ha grans plataformes, aquests jardins flotants que es van construir a mitjans del segle I després de Crist en el llac de Nemi, al nord d'Itàlia. No eren embarcacions per navegar, sinó que eren doncs, jardins que estaven surant enmig d'aquest llac. Bueno, altres tipus d'embarcacions, algunes són sobretot utilitzades en l'àmbit dels ports. Bé, tota embarcació gran, aquí veieu, una embarcació mercant enorme, d'acord? El que té a darrere és una embarcació auxiliar. Clar, totes les embarcacions grans, sobretot les grans naus mercants, solen portar una nau auxiliar, o més d'una. Clar, per què? Home, doncs perquè quan arribes a port, si vols desembarcar, clar, si no pots acostar la nau fins a la costa, doncs fondeges i utilitzes l'embarcació auxiliar per arribar fins a port, fins a la costa. Val? Aquí ja tenim un far. En els ports també hi ha embarcacions que tenen aquesta funció, fer de remolcadors. Que si tens una gran embarcació dins un port, el que pots fer és ajudar-lo a sortir. Per tant, doncs, el que fas és remolcar-lo. Poses allà 3-4 persones remant, comencen a tirar de l'embarcació fins que surt de port, després deixen les veles i ja pot marxar. El port de Marsella van aparèixer també tres barques draga per dragar el port, per buidar el llot, el fang del seu interior. Aquí veieu, aquí en veieu una que té doncs, en el mig, està foradat, té com un pou, un forat, val? Per on baixava una mena de pala, val? Les ancoraven, les estiraven i aquesta manera recollia el llot i després el pujaven i el buidaven. En tots els ports també hi ha pontons, que són pontons que es desplacen per dins dels ports per anar a reparar o fer manteniment d'embarcacions, però també es poden fer caixes de fusta que suren i es col·loquen just en el lloc on t'interessa fer un moll, les emplenes de pedres i les deixes enfonsar. Bueno, això s'ha fet, es feia en època romana, es van fer, per exemple, el port artificial de Cesarea, a Palestina, es va construir així, d'acord? O en època medieval, a Barcelona també, Barcelona, a finals del segle XV, un dels intents de construir el moll de Barcelona va ser així també, construint aquestes grans caixes flotants. Una altra seria aquesta d'aquí, agafar una embarcació i utilitzar-la també com a caixa, una embarcació vella, que ja no t'interessa, que no ho faig servir, la col·loques allà al lloc on vols construir el moll, l'emplenes de pedra i la deixes enfonsar. Bueno, aquí hi ha una imatge del que seria una d'aquestes grans embarcacions. Bueno, es diu doncs, que l'obelisc que es troba a Sant Pere, la plaça de Sant Pere va ser portat des d'Egipte, doncs va arribar doncs, l'obelisc en el seu interior, sobre un llit de llenties, van descarregar l'obelisc, l'embarcació doncs, el van portar fins a Roma i l'embarcació aquesta doncs, ja no la van fer servir més, potser perquè estava feta molt bé o era vella, i la van fer servir doncs, per fer part del moll del port de Claudi. I a sobre seu hi van aixecar el far.
Bueno, clar, també en els ports tenim persones que treballen i es llencen a l'aigua. La gent, doncs, que se m'ha caigut alguna l'aigua, doncs s'hi tiren, baixen i recuperen. És el que diríem, doncs, a pulmó lliure. Val? En època romana deien urinatores. O bé, doncs, se m'ha agafat una corda en o he perdut l'àncora, o bé tinc una via d'aigua i m'agradaria que anessis allà a posar una placa de plom o de pega, o el que sigui. Doncs, bueno, doncs hi ha aquestes persones que diuen, i a més en el port d'Hòstia hi havia un cos, una corporació, el que diuen un col·legi professional, el Corpus Urinatorum d'Ostiensium, que es dedicaven a aquestes tasques. O que tal relleu a Siri, que veieu, clar, no només doncs, de repressió, sinó també d'atac. També tenim moltes referències, per exemple, de gent que es tira sota aigua, que va fins a una embarcació, que fan forats al buc del vaixell enemic. D'acord? Bueno, aquí veieu aquests que a més porten una mena doncs, de sac de cuiro per respirar sota aigua. Bueno, una mica difícil d'explicar, però bueno. I aquí veieu que aquesta gent que hi ha aquí. Bueno, he fet la navegació fluvial. Abans us he ensenyat aquesta imatge, una imatge ben clara d'una embarcació fluvial. Les embarcacions fluvials, en principi, moltes o bona part d'aquestes embarcacions són llargues, pla, no tenen quilla, perquè no s'hi cal la quilla, perquè no naveguen a vela, no hi ha deriva. Una embarcació amb un riu, clar, podem dir, hi ha un sistema de propulsió quan baixa el riu, que és el corrent que el porta, però a l'hora de pujar, el camí de sirga, no? D'acord? Seria el més habitual. Aquí veieu, per exemple, sempre parlem el doble timó lateral. Bueno, aquí, en aquest cas, no és un doble timó lateral, és un timó axial, és un timó que també està fixat aquí, en el cap, a la testa de la roda de popa, d'acord? Un sol. I aquí en tenim un altre, això ja és una gran barca, que està a Arles, al riu Roine. És una embarcació doncs, que fa uns 25 metres de llarg i veieu el timó que té, un timó enorme, molt llarg, col·locat a popa. I després, clar, en tot riu també necessites embarcacions que poden l'altre, sempre quan no hi hagi un pont. Clar, el pont s'ha de construir, per tant sempre hi ha el que diríem les barques de llivant. Les barques de llivant són barques que van d'un costat a l'altre riu pel llivant, que és la corda que els uneix. Aquestes embarcacions no se'ls emporta el corrent perquè estan lligades al llivant. I a la proa, normalment, per on passa la corda, que en diuen el castell, que permet anar d'un costat a l'altre riu. Si cal, ja ho veieu, en aquestes dues imatges de baix, es poden construir ponts de barques. Aquí veieu, aquestes dues imatges de la columna Trajana, d'acord? Hem col·locat una barca, a sobre posen una passarel·la, val? I passen d'un costat a l'altre riu, val? I aquí també. Val? Com de fet, durant tota l'edat mitjana va existir a Tortosa durant tota l'edat mitjana hi havia un pont de barques que permetia travessar el riu Ebre d'una banda a l'altra. I bé, ja per acabar, abans parlava la revolució naval del segon mil·lenni, el que permetrà doncs, que s'iniciï i augmenti enormement el comerç marítim a tot el Mediterrani Oriental. A partir del segle VI, VII, després de Crist, es torna a produir de nou una nova revolució naval. I és una nova revolució des del punt de vista de construcció o de concepció de l'embarcació, que és que apareix el principi constructiu d'esquelet, amb el folre a topar. Però és un procés, de fet, lent, és un procés en què conviuen els diferents principis i que no s'acaba imposant fins al segle XI. I encara. D'acord? Durant tot aquest període del segle VI al segle XI, aquests últims anys, s'han excavat conjunts d'embarcacions en diferents... podem dir, els punts més importants són Yenikapi i Istanbul, i la llaguna de Dor i Tantura a Israel. Hem aparegut una gran quantitat d'embarcacions d'aquests períodes, a partir del segle VI i posteriors. I aquí doncs, el que s'aprecia és una convivència, val, entre les embarcacions construïdes segons el principi de
i les embarcacions noves que s'estan construint segons aquest principi de construcció d'esquelet. Hi ha una convivència fins al segle XI. A partir del segle XI sembla que el principi de construcció del forrat previ desapareix i s'acaba imposant el principi de construcció d'esquelet amb el forrat a topar, tal com ho coneixem les embarcacions fins avui dia. I un altre canvi que es produeix durant aquest període és la vela llatina que s'acaba imposant sobre la vela quadra de l'antiguitat i que perdurarà i s'utilitzarà, podríem dir, de forma exclusiva al Mediterrà fins al segle XIV. Al segle XIV torna a aparèixer al Mediterrà la vela quadra, però és una vela quadra que prové de l'Atlàntic, que certament és diferent a la vela quadra utilitzada a l'antiguitat. I com podeu veure en aquesta viga d'aquí baix, que teniu en el Menac, una viga doncs, que prové de Terol i que es troba en el Menac, aquí podeu veure com aquestes formes i aquestes funcions i a més sistema de propulsió perviu durant l'edat mitjana. Perquè veiem aquí doncs, les embarcacions de guerra amb unes formes llargues, amb una propulsió a rem, val? Embarcacions que calen poc i són molt lleugeres, són maniobrables i ràpides, d'acord? Les trirems, les galeres i després les embarcacions rodones, amb un costat molt alt, gran capacitat de càrrega i propulsió a vela. Tant, doncs, les funcions i les formes perviuen d'època romana fins a l'edat mitjana. Gràcies. Que no has parlat, que és una mica la navegació més medieval, no? I després era referent a les darreres troballes aquestes del Sorres 10, Barceloneta, sí, etc. Això quina tipologia seria de vaixell? A veure, jo he intentat explicar només antiguitat, sí, sí, val? Sí. Una vista per sobre el panorama general de l'antiguitat. Bueno, per època medieval, a veure, el Colipsis, Colipsis que es va excavar i va aparèixer al Cap de Creus, seria una embarcació de comerç, el que anomenaríem un lleny gros. No arriba a ser una nau, perquè les seves dimensions de suport és més petit. Val? Per tant, seria una embarcació mercant de port mitjà. Amb dos arbres, a vela llatina, com aquesta que veiem en aquesta imatge. La Sorres 10 era una embarcació de comerç de cabotatge petitona d'uns 10 metres de llargada, propulsat a la vela, un sol arbre vela llatina, i també podia anar a rem. I la Barceloneta, no, Barceloneta seria una embarcació de mercant gran, més gran que un lleny, un tipus nau, coca o barxa, que vindria del Cantàbric, segurament de Cantàbria o País Basc, i es dataria de principis del segle XV. O sigui, el principi de construcció és el folre previ i a més les taules de forres són centrals, per tant, és un tipus de construcció atlàntica, no és mediterrani. Sí? Com es podia aconseguir la simetria? Gràcies. Sí, amb els de forra previ, com es aconsegueix la simetria? Perquè amb els de quaderna és molt fàcil, la quaderna la fas i llavors folres. Amb els altres, com es podia aconseguir la simetria de la nau? Clar, això és una discussió que tots els arqueòlegs navals ens posem sempre. I probablement el que utilitzarien seria una mena de plantilles o de gàlips que col·locarien, val? Provisionals, i després un cop han posat les taules a forra, doncs les treuen. I fins i posteriorment amb la construcció d'esquelet, fins que no es crea el que en diríem el mètode del gàlip mestre, però el gàlip és la plantilla, a partir del segle XIII, hi ha un barco, normalment sempre es considera el vaixell de Ser Saliman a Turquia del segle XI, és el primer vaixell construït totalment d'esquelet, potser sí, però allà es van utilitzar diferents plantilles, diferents gàlips. És que fins i tot en la construcció per esquelet s'utilitzen gàlips. Els gàlips determinen la forma. En època romana, doncs les embarcacions d'època romana, grega o fenícia també, segur, havien d'utilitzar una mena de posicionals que donessin la forma i la simetria. Amb algunes ànfores s'ha conservat contingut? Sí.
Sí, això us ho podria explicar més bé en Gustau, perquè ell és especialista en el tema, però val. Sí, segur que ho expliqui. No es grava. Si les àmfores s'ha conservat, tant les binàries s'ha conservat vi, en diversos moments, no de totes les àmfores que portaven vi s'ha conservat vi, però sí que s'ha conservat vi, també s'han conservat salses de peix, i el que costa més és l'oli, perquè emulsiona, però sí que s'ha arribat a trobar aquesta emulsió de l'oli. Per tant, sí que realment gairebé tot ho hem anat trobant a mida d'aquestes excavacions que ens han anat fent des dels anys 60. Sí, una mica respecte al final, per què se generalitzen aquests dos atributs, la vela llatina i la construcció de l'esquelet, és que té algun tipus d'avantatge? Sobre aquest tema també hi ha molta discussió. Hi ha molta discussió. Sobre la construcció esquelet hi ha que hi ha un estalvi de fusta, hi ha un estalvi d'hores de feina, hi ha un estalvi d'especialistes. Clar, pensa, de totes les taules del forre, de cada taula del forre s'han de fer molts. Després s'han de barrinar. Clar, són milers de forats. Val? A més a més, i clar, mentre que la construcció doncs, amb el forre a topar, no? Les poso directament i ja està. En la construcció esquelet, amb un gàlib, al final, amb un gàlib, amb el gàlib mestre, vale? Acabaràs per determinar la forma de totes les quadernes. Val? D'acord? Clar, controles molt bé el canvi de la forma que té cada quaderna a partir de la quaderna mestra. Penseu que les quadernes es van fent cada cop més, s'escurça el pla, s'escurça la coberta i a més també van perdent horitzontalitat, a mesura que es van acostant als extrems de proa i popa. Clar. I aquest gàlib permetrà donar la forma correcta a totes les quadernes a partir de la quaderna mestra fins als extrems. I després forrar és un moment, clar, revestir és un moment. I després intervé un altre especialista. Per tant, aquí hi ha dos especialistes. El mestre d'aixa, el director, el que concep la forma, val, la dimensió en forma, d'acord? I després pot tenir un operari, dos o tres, que treballen les matxaques, no? Que fan anar l'aixa i prou, d'acord? I després hi ha l'altre especialista, el calafat, que és important, perquè el calafat el que ha de fer és impermeabilitzar. I pel que fa a la vela llatina, clar, per què s'imposa la vela llatina sobre la vela de l'antiguitat? No t'ho sabria dir, no t'ho sabria dir. Clar, hi ha algun estalvi de material? Hi ha algun estalvi pel que fa al nombre de tripulants, de mariners? No ho sé, és més pràctic, més funcional la vela llatina sobre la vela quadrada? No ho sé, no ho sé, no ho sé. No té res a veure amb les tècniques constructives, però volia saber la col·locació dels ulls a les proes dels vaixells, que hem vist en algunes de les imatges que has mostrat, sí. Doncs, els vaixells romans, quin origen té? És origen oriental, se sap, que encara perdura en alguns llocs del Mediterrani actual, no? Com sí. Malta i altres llocs, se sap? L'origen probablement es troba a la Mediterrani oriental, val? I l'origen probablement es trobaria en aquest sector, doncs, probablement en aquest sector es trobaria l'origen d'aquest costum. Pot ser una funció, podríem dir, protectora o relacionada, no sé, intentar relacionar, vincular l'embarcació amb una imatge doncs, animal, humana. I que ha perdurat, sí, perquè encara avui dia hi ha embarcacions que se'ls hi pinta un ull, per exemple les jàbegues de Màlaga, de la costa andalusa, encara avui dia doncs, pinten l'ull en aquestes embarcacions. Per tant, és un costum que encara perdura. Sí. Sí, per donar encara més força, hi ha que pensar que l'embarcació en època antiga és un personatge més. Està vinculat a la deïtat, per això fins ara se li posen noms de sants, fins fa relativament poc, i doncs, per exemple,
Els vaixells moltes vegades acabaven amb la seva vida, els vaixells famosos, acabaven la seva vida real al costat dels temples. I sobretot en les ciutats gregues hi ha podis on el vaixell, quan acabava, havia tingut una vida llarga, etc., es posava en aquell podi. I, per exemple, doncs, també les triremes que es prenien els enemics, també com a trofeu es posaven en aquests podis. Llavors, en aquesta idea de personalitzar la nau, se li dotaven d'aquests elements que són personals, com són els ulls, com de persona. De que veiés en els temporals, quan ja s'ha acabat la boira, quan ja no hi ha capacitat, que sigui la mateixa nau com a persona, com a individu, que surti ella de la tempesta. És això el que ens diuen els textos clàssics a partir d'aquest romanticisme, una mica. Sí, però penseu que us comentava, és la màquina més complexa que s'ha construït i a més té un paper molt important en el mar, perquè de fet la teva vida depèn de l'embarcació. Ja, són centímetres els que et separen de la mort, no? Els centímetres del gruix de la taula fora que separen la mort. Per tant, és un molt important, val? És l'element que et permet guanyar-te la vida, però també que et permet desplaçar-te i salvar la teva vida. Clar, per tant, doncs, una embarcació té un paper molt diferent al que pot tenir una casa, no? O un carro, val? No té res a veure. I si mirem el que comentava en Gustavo, és considerat com una persona, perquè si agafeu els llibres de baptismes, veureu que allà us apareix tota la relació de nens i nenes que són batejades, però també les embarcacions que són batejades. Ah, com si vosaltres agafeu, per exemple, aneu a un arxiu parroquial i demaneu un llibre de baptismes, veureu nen tal, nena tal, nena tal, embarcació tal. És que fins i tot les embarcacions importants es bateixen i per tant són considerades com una persona. Perdó, si em faig pesat, tenien nom, perquè per exemple la nau Argos, val, és mítica, però se'ls donava un nom, hi ha constància de que tinguessin nom les naus antigues? Sí. Sí, les embarcacions antigues tenen nom, les embarcacions militars tenen nom, les mercants tenen nom, val, apareix en la documentació, apareix l'epigrafia. Em penso que hi ha una inscripció, no sé si a Tortosa, d'un mariner d'una tirrem, no sé si de Micena, i a més apareix el nom d'aquest tirrem, la làpida funerària d'aquest mariner. Vulgueu, com vulgueu.